Andrés Iniesta, que tots sabem que es va retirar com a jugador de futbol. Però ahir, com per tapar això, qui va dir públicament que es retirava? Rafael Nadal i Parera. Casualitat? No lo creo, no lo creo. Ni tan sols el món Florentino Pérez ni tan sols ens permet gaudir de l'acomiadament de futbol. Que ha de fotre el Rafael Nadal i Parera. Hasta aquí... Puedo leer, macho, es que tens tota la raó. Però, home, és que, sí, és que va dir Rafael Nadal i Parera... Per què ets el tapeu? Que es retirarà al novembre a la Copa Davis. Pues espera't a les hores, tio, espera't. Clar, serà possible. Espera't a les hores, home. El cap de raqueta aquest, és veritat, clar, tio. Mira, ara... Nadal. Rafael Nadal, mira, ara saps el que es podrà dedicar? Clar. Un altre repte. A veure si aconsegueix cabell, que li funcioni el cabell, perquè no li surt. Iniesta no ho necessita, per exemple. No el vol, però el Nadal... El problema que té és que de la seva zona del cap, de la seva zona que és donant del cabell, sí. ja és fluix aquell cabell. Se'l posa on no té i, clar, com allò no funciona. No funciona, no funciona. I per molt però, campió de tennis que sigui... No funciona, clar que sí, no funciona.